Nenes, sóc la Maribel! Oh, calla, que us sento des d'aquí, sou aquí dintre, darrere la porta! Sinvergüences, va, obriu-me! Us he d'explicar una cosa que m'ha passat amb Emilio que no us ho creureu, Va, obriu-me! Punyeteres, que us agrada jugar, Va. Ai, quan els hi digui que em quedo a viure aquí, que estaran contentes, per favor. Nenes!